12 regnes. L'ombra de la lluna al mar de les tenebres, capítol 12. Estàs desvetllat? No puc dormir en aquella habitació. Jo tampoc. La vas conèixer, l'última Keio? Va durar 6 anys. Es deia Jo. No en sé res més. Va anar pel mal camí? No. El que jo sé, perquè m'ho han explicat, és que va abdicar. I després va morir? Què li va passar? M'agradaria saber com era com a persona. Doncs tinc entès que era filla d'un simple mercader. Era una dona normal? Sí. Així era com jo. Vés a saber per què la devia triar perquè fos la reina, el Keiki. Keiki, per què digues? Keiki! Oh! Keiki! No les vull veure! No necessito cap dona! Si us plau, perdoneu-les, majestat. Feu per mi. Si les deporteu, no tindran on anar. Has sigut tu? Ets tu la que has seduït el Taiho? No, majestat! Els Kirin són compassius! Si els hi supliques amb llàgrimes als ulls, no poden dir que no. L'has enceronat! Keiki, ordena als teus xiris que les castiguin ara mateix. Vinga, de pressa! I sobretot, si les cames els hi fan figa, que els hi tallin. I si intenten agafar-se a algun lloc, que els hi tallin els braços. No se'ls hi pot tenir compassió, aquesta xusma. Han desobeït una ordre directa meva. S'han de fer fora. Totes les dones. I no només de palau. S'han d'expulsar del regne de Keio. Però, si us plau, majestat. Així, si no queda ni una dona, no et podrà seduir ningú. Ara ho entenc. La Keio es va enamorar del Keiki. Keiki! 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 Prou, ja n'hi ha prou. Està malalt perquè vostra majestat ha anat pel mal camí. El déu del cel està empipat per l'error que heu comès. No, no! Salveu-lo! Salveu el Keiki! Sisplau, salveu-lo! Sisplau, salveu-lo!
La Io va anar al mont Hoi i va abdicar davant del déu del cel. Devia ser l'única manera de salvar el Keiki. La Subigoto, l'espasa, t'ensenya la realitat. T'ha ensenyat què els hi va passar a la Io i al Keiki perquè ho volia saber. No sóc gaire diferent de la jo. Si sóc reina, estic segura que també m'equivocaré. És el que em vol fer veure l'espasa. Per què no jugues amb ells? Si ni tan sols m'hi entenc. Prova-ho. Si tanques la ment, no et podràs comunicar mai. A mi em passava el mateix. Em pensava que era diferent dels altres. No parlava mai ni amb el meu mestre, ni amb els meus pares. Tu encara hi ets a temps. Si la teva amiga és la Keiyo, segur que sap què ha de fer per tornar a l'altra banda. Majestat. M'alegro que estiguis bé. Gràcies. Pel que es veu, la Kaikyaku dolenta ha anat a veure l'Eno. Sí, i es veu que ara es fa anomenar reina i tot. És una notícia tràgica. Destruirà el món. La teva missió és salvar-lo d'aquesta mala fi. Sí, majestat. Si vaig a veure l'Eno, la Yoko agafarà por i et vindrà a buscar, segurament fent veure que és amiga teva. El Taiki? El Taiki també és un taika? Sí, ja t'he dit que sí. És un nen i viu al regne de Tai. Un nen? Sí, vull dir que és un kirin petit. Quan els kirins maduren, paren de créixer físicament. No ho sabies, això? Així, tu devies madurar molt abans que el Keiki. Això mateix. Ara aquí penso. Diuen que potser és mort el Taiki. No, m'estranyaria molt que ho fos. Jo també em pensava que era mort. El regne de Tai està en guerra i tinc entès que el seu Kirin va desaparèixer fa temps. Vaja, però que no em vas dir que no es poden envair els altres regnes? Que el déu del cel ho prohibeix? És veritat. Si un rei travessa les fronteres armat, es considera un pecat. I el déu del cel el castiga. Per això en Shoryu no pot anar tot sol a salvar el Keiki. Al regne de Tai hi ha una guerra civil. El Taiyo i el Taiki no se sap on paren. Però si fossin morts, el mont Hoi creixeria una altra ranca i no se n'hi veu cap. Per tant, han de ser vius. Per cert, te'n recordes d'aquell cop que ens vam veure? Sí. Doncs precisament estava buscant el Taiki. Com es diu el Taiki? Em sembla que Kori. No, Kaname no sé què. Era un kirin negre, per cert. I el Keiki, com es diu ell? El Keiki es diu Keiki. El Taiki i jo tenim el nom que ens van posar Horai. Però els kirins no tenim ni nom ni pares. De debò? Sí, és molt trist ser kirin. Neixen per ser esclaus del rei que trien, moren pel rei i després ni tan sols poden reposar en una tomba. No tenen tomba? No. Tenen la tomba al costat de la del rei, però no els hi enterren. No es pot dir. No revelo cap secret. Els kirins tenen monstres de cervells i estan vinculats per un contracte. Quan mor el kirin, els monstres se'l mengen a canvi dels seus serveis. Diuen que són molt gustosos. Si no vols que el teu kirin acabi així, ja pots fer bondat. Fer bondat, no sé pas si en seré capaç. Yoko,
De fet, la Jo va tractar el Keiki molt més bé que jo. Els humans som molt estúpids. Sabem que hi ha certes coses que no les podem fer, però tot i així, a vegades les fem. No passa res. Tingues sempre present aquesta meitat de tu, l'estupidesa, i no pateixis que l'altra meitat et salvarà. L'altra meitat? El teu Kirin. Puc fer una sortida i anar a la ciutat? Per què hi vols anar? No vull fugir, no patiu, però és que aquí no m'hi sé estar. Estic perdent la identitat. Tinc ganes d'anar a reflexionar enmig de l'altra gent estúpida. Què és això? Ja en tinc prou, deixeu-me en pau. Yuka! La Corin ha anat pel mal camí? És el que diu aquest ocell. Ara ja no en tinc cap dubte. És el Co el que envia els monstres. El Co? Però per què ho fa? Què vol aconseguir amb això? Majestat, el Co us espera. Ara sortirem de dubtes. Li preguntaré directament. El Co és aquí? Què passa? Que vols col·locar una Kaikiaku al tron de Kei com a reina il·legítima per desestabilitzar el regne? De cap de les maneres. Si em fiqués en els afers d'un altre regne, el meu Kirin es posaria malalt. Per cert, m'han dit que la Corin està malalta. Aquesta Kaikiaku que tens... Ara mateix no hi és. Vaja. Gràcies per rebre'm. Per cert, digue-li que la seva amiga està malalta i que la vol veure. Escolta, si col·loqués una reina il·legítima i un nou govern al regne de Kei, què en trauria jo? El regne de Kei és molt més feble econòmicament que el regne de Ko. Què hi puc guanyar en tot això? El regne d'En és molt ric. Gràcies a la bona fortuna. No entens res, tu. Ets un taika. I què? És clar que sóc un taika. Crida al Taiho. Me n'he d'anar. Que aneu a Horio? Va passar el 18 de gener de 1969. Jo tenia 22 anys i era a l'edifici Yasuda de la Universitat de Tòquio. Em vaig ficar enmig de la runa per fugir de la policia i vaig venir a parar aquesta banda. Volia fer una revolució al Japó. Però em vaig adonar que no me'n sortiria. I tot d'una em vaig trobar aquí. Vaig pensar que Déu m'havia donat una oportunitat. El mateix que penses tu. Jo sóc diferent. Escolta, tu i jo aquí som forasters. I has d'assumir que aquest món no ens donarà res. Comprenc que vulguis ser com la teva amiga, però... M'agrada ser com sóc. Encara no hi has fet res aquí, oi que no? Doncs vés-te'n. No vull. Senyor Heki! Que hi és? Em sembla que hi ha una amiga meva. No entris! Ho sento. Yuka, saps què? Resulta que sóc... Has vingut a matar-me per tapar les teves mentides? Però què dius? Esclar que no. M'han dit que sóc reina. Que ets reina, dius? De cap manera! Però què fas? Com pesa! Para, ja n'hi ha prou! Baixa, no siguis covarda! Vinga, baixa! I ara desempeina!
m'ensenya el que vull veure. I també el que no vull veure. Perquè l'espasa sap que no vals per ser reina. Mira! Només penses en tu. Davant dels altres fas el paper de bona noia, però després claves punyalades per l'esquena. Oh, digues, et penses que mereixes ser reina? On vas? Prou! Ja n'hi ha prou. Vaja, així em veuen els altres. I el rosegador? És morta, aquella rata. Vols dir si encara és viu? Potser qui torni, doncs. Qui torni per rematar-lo. No m'hi veig amb cor. En Rakushun, l'Eno, no saben com sóc realment. No saben les baixeses que puc arribar a cometre. Jo sí que us conec. No heu estat sola. Ets tu, Joio? Ho he vist tot. Tot el que heu fet. Aspireu al tron. Us en sortireu. Vaja, veig que saps parlar. He desobeït les ordres del meu senyor. Perdoneu-me. Sobretot, no et mostris mai. Fes com si no hi fossis. Mira que n'arribo a ser, de burro. Ei, espera't un moment. Escolta, vull que em facis un favor abans de tornar a entrar. Mira, Yuka, és ella! Davant de l'arbre negre. Yoko! Ara, no fugiré. Yoko! Espera't, dona! Què fas sense el Hitman? Rakushun, Rokuta! Ah! Es pot saber què fas? I ara què? Ara no tens res. Ja n'hi ha prou! No entenc ni una paraula del que dius. Yoko! Qui ets, no feu res. Vull saber si de debò mereixo ser reina. No vull que em protegiu. Com hi pots parlar amb ells? Com hi pots parlar sense el Hitman? Perquè la Yoko és una reina autèntica. Yuka, aquesta espasa no la pots fer servir. Té aquest punyal. Ko, majestat. Ko? Ko, majestat. Així ets el Ko? Què vols? No estàs en condicions de fer-me preguntes. Per què has ordenat aquestes barbaritats? Es pot saber què t'has cregut? Silenci! Majestat. Yuka! Sí, ja l'ataco. Espera!
És una noia indefensa. És el Co? És la Suigoto. La pròxima vegada remata la Taiho. Malaguanyat viatge a Horai per trobar una senyora tan incompetent. Oi, Taiho de Kei? Si us plau, rumeu-vos-ho. El Déu del cel us castigarà si ataqueu la Keiyo. A Ko no li convé tenir un rei Taika. Per què ho dieu, això? Jo no estava capacitat per ser rei. No és veritat. D'aquí a 50 anys s'acabarà el meu regnat. I en canvi el regne d'en en fa 500 que dura. És cert que m'ha anat millor que la Llo de Kei, que em va durar 6, però ha arribat la meva hora. Ja n'hi ha prou! Escolta'm bé, Ko, aquí no ets més que un intrus. El Déu del cel no em castigarà. No et pensis que no en seré capaç. Excepte els refugiats que venen de Kei. Així pensaran que Ko és molt millor que el seu regne. Però, senyor, voleu instaurar una reina il·legítima. No puc competir amb So i amb Ben. Però si Kei em supera, no em respectarà mai ningú com a rei. Us equivoqueu. El Japó és un país ric. L'Eno va venir del Japó i el seu país ha tingut 500 anys de prosperitat. Els Taikas deuen posseir algun secret. Si Kei té una reina Taika, serà tan pròsper com En. I això no ho puc permetre. Ko anirà a la perdició i jo moriré. Però també vull que mori la Taika de Kei. Per això has fet tantes barbaritats? No he fet res. I ara? És una gran mentida! Ni tan sols ho sabia jo, que aquesta Kankiaku fos la Keiyo. Fa un moment m'heu dit que no podia fer servir aquesta espasa. Com ho sabíeu? Doncs perquè... Ho sabíeu des del principi, que la Yoko era la Keiyo. Ara veig que l'Ikuya i jo no us importem gens. Kankiaku, em deus obediència! Ja ho sabia. Aquí només sóc una forastera. Me'n vull tornar. Yoko... El Keiki la va anar a trobar i ella va dir, permís concedit. Així va començar tot. No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes, l'ombra de la lluna, el mar de les tenebres, capítol 13.